A Llíria s'ha finalitzat l'última fase de la restauració de la façana retaule de l'Església de l'Assumpció, una de les façanes barroques més valuoses de la Comunitat Valenciana. La intervenció era de summa importància que s'actuara ja, fonamentalment perquè la brutícia que n'hi ha en l'ambient havia creat una pel·lícula que havia enfosquit totalment el que eren les escultures i estava començant a fer-se areneta, sobretot les imatges. Entonces era el moment ideal per a intervindre i posar en valor el conjunt escultòric barroc possiblement més significatiu que tenim a la Comunitat Valenciana. Han sigut 15 anys d'intervenció en els seus parons, però el criteri sempre ha sigut el de mantindre al màxim nivell el que era la pàtina de color que conservava aquesta façana i que li dona aquest tono tan característic del color rogenquet que no se veia fins l'actualitat. Esa eliminación de capas de suciedad y de concreciones tenía que ser lenta y minuciosa justamente para no afectar a lo que es la capa de policromía. Con el paso del tiempo está alterada y está como un poco los colores más apagados, pero en origen eran colores más vivos. Pues un marrón rojizo, un marrón un poco anaranjado, colores muy vivos. Esta façana es dissenya a principis del segle XVII, on volen mostrar el missatge que la Contrarreforma està intentant impulsar, que és mostrar tot l'esplendor de lo que és la religió catòlica front al protestantisme. Les escultures de la façana estan fetes per Raimundo Capuz, fill d'escultor, germà d'escultors, possiblement la saga barroca més important que hi ha a la península, posiblemente. Ha sido un trabajo muy satisfactorio y una suerte porque no todos los días se encuentra unas esculturas, una fachada de esta calidad. Tiene detalles que el escultor que lo realizó sabía que desde abajo, desde lejos, no se iban a ver y sin embargo están hechos. Les escultures volen transmetre alguna cosa a la gent. El que seria a peu pla, la planta baixa, el primer cos, estan els dos pares de l'església, Sant Pere i Sant Pau. Són escultures molt grans, molt rotundes, són els fonaments de la pròpia església, per tant tenien que tindre aquest parer. Concretament, damunt de Sant Pere tenim una xicoteta fornícula on està un bust tallat de Sant Sebastià. És el sant al que s'acomiaven quan hi havia períodes de pesta. En l'altre costat tenim Santa Bàrbara. És a la santa a la que s'acomiaven per evitar tempestes o tronades que desferen la collita. Tenim a dos dels sants valencians per excel·lència, flanquejant i protegint a la Mare de Déu. Per una banda, Sant Vicent Màrtir i per una altra banda, Sant Vicent Ferrer. La Mare de Déu possiblement és una de les primeres escultures barroques que utilitzen el que seria la ideografia de Murillo en escultura. Hi ha elements de lo que es diuen l'Assumpció de la Nova Era. Veurem que està alegre, que està triomfant, que té un moviment de dir estic ascendint al cel, estic pujant a veure a Déu. I sense oblidar que està envoltada de núvols i d'angelets. Els angelets sempre són joiesa, sempre són picardia, alegria. Aleshores és com ixa ascensió gloriosa. Sant Miquel és l'arcàngel defensor, el paladí dels exèrcits celestials. Lluita, busca i mata el drac que acusava d'impura a la Mare de Déu. Es converteix en el triomfador del catolicisme front al paganisme. Les portes formen part també del conjunt i són portes d'entrada al temple de Salomó. Eren portes dorades, molt cridaneres, perquè el que intentaven incitar a la gent era entrar a l'església, entrar, com dia el dintell, entrar pecador per a purificar-te. Bueno, la puerta ha sido el último elemento que se ha limpiado. Nos aparece una foto del 1920 hacia los años 20, en la que aparecía tal como la hemos dejado ahora. Todo lo que es la ornamentación se ha sacado a la luz, lo que es el metal, ya os digo principalmente latón, y el fondo de lo que es la puerta se ha reservado la pátina natural del tiempo, que en el caso este, como es metal, pues
es un aspecto oxidado. El conjunt en si és un tresor. Sols en la façana de l'església de l'Assumpció tens el barroc valencià. És un gran orgull per a Llíria tindre un monument d'aquest valor, tindre una façana en l'església de l'Assumpció de l'època del barroc en la nostra comunitat, en aquesta projecció, que en aquell moment era per adoctrinar, evidentment, els catòlics, però entenem avui que aquest extraordinari valor patrimonial ens permet adoctrinar-nos culturalment als llirians i als valencians. Per tant, tindre aquesta façana retable en la nostra localitat i després de l'esforç, coneixedors d'aquest valor, l'esforç que ha fet els diferents ajuntaments i en especial la Generalitat Valenciana, avui que siga ja una realitat restaurada, no pot fer més que sentir-nos un gran orgull com a llirians i, evidentment, poder presumir d'ell. Gràcies a tots els que han fet possible que puguem gaudir d'aquesta magnífica obra d'art. Enhorabona!